Cada jorn, quan acabava l'escola, feia classes de timbal. Gairebé sempre, menys quan el senyor rector es queixava de la sorollada que feia. El timbal és un bon instrument. És contundent i no té la feinada del piano o de la guitarra. Ai, com van fugir els francesos quan sentiren el meu timbal allà enmig de les muntanyes. Apa, al vostre país, a menjar suflés i croissants, que aquí som més de l'escudella i carn d'olla i de la botifarra amb seques. Jo, diguin el que diguin, segueixo practicant amb el meu timbal, que mai se sap per on en sortiran els enemics.